I prop de 150 persones entre músics i cantaires participaren ahir en el concert que va encetar una nova edició de la Setmana de la Música de Felanitx, un concert protagonitzat per la Jove Orquestra Illes Balears, juntament amb altres cors d'arreu de Mallorca i en què s'estrenaren tres obres de compositors mallorquins. Amb la seva música tancam aquesta secció cultural. Que passeu un bon diumenge. Adeu. Els joves compositors de les illes hi tenen molt a dir i bona mostra d'això ho poguérem sentir ahir al convent de Sant Agustí a Felanitx. La Jove Orquestra Illes Balears, juntament amb el Cor Ciutat de Mallorca, la Coral ACM de Ses Salines, el Cor de Cambra del Conservatori de Felanitx i el Cor Municipal posaren la música a les partitures de la Missa Rara Avis de Víctor Ferragut i el Glòria d'Antoni Mairata. També es va estrenar l'adaptació de la sinfonia d'aquesta obra de Haydn, escrita per a quartet de corda. Una adaptació que ha duit a terme el matemàtic de la Universitat de les Illes Balears, Antoni Tudurí. Quan jo vaig acabar la tesi, va aparèixer la teoria de que Haydn composava exactament igual quartets i sinfonies. Quina manera de mostrar-ho? Pues fer una sèrie d'orquestacions de quartets, passar-les a sinfonies, després passar-li una sèrie de mètodes numèrics que hi ha desenvolupats que te diuen si realment està dins l'estil original del compositor, sí o no. És una investigació de música i informàtica i matemàtica, però realment és música i, per tant, per això dic que la darrera peça sempre serà l'estrena de l'obra. Aquest concert va obrir una nova edició de la Setmana de la Música a Felanitx, una prova més de la qualitat dels compositors de l'arxipèlag.